Hola, em dic Anna Manso i sóc escriptora i estic contentíssima que l'Escola IPSI m'hagi donat l'oportunitat de parlar-vos del meu llibre número 50. Es diu El llenguatge secret i el protagonitza aquesta nena, la Maria Teresa. La Maria Teresa va néixer sorda i du implants coclears. I ella li costa una mica Fènix, però per fi ha fet la seva primera millor amiga, la Selma. Però resulta que no pot anar a passar aquell primer cap de setmana amb ella i per això demana ajuda a la seva veïna, la senyora Antònia, que li explica un truc de màgia. Només us diré que gràcies al truc de màgia la Maria Teresa pot entendre el llenguatge dels animals i descobrirà què li passa a la senyora Antònia, que s'ha posat malalta i que té a veure amb una guerra que va passar aquí fa molt de temps. I mentrestant, parlarà amb els animals d'aquí, de la ciutat de Barcelona, com són els coloms, els corcs, els gats, les cotorres argentines. I viatjaran fins al Matarranya. Aquest és un viatge màgic, igual que el meu viatge al llarg d'aquests 50 llibres. Aquest ha estat publicat per EDB i espero que us agradi molt. Feliç Sant Jordi!